Segons l'estudi de la consultora Civilare, la xarxa relaciona les Illes Balears amb estiu i amb vacances. Quan es parla de la comunitat a Instagram, Twitter o YouTube, es fa sobretot d'Eivissa. En termes relatius i absoluts, Eivissa lidera la conversa a internet en el conjunt de les Balears. L'illa acull el 12% de la població de l'arxipèlag i rep un de cada 5 turistes que arriben a les illes. Tot i així, concentra el 41% dels impactes generats a les xarxes socials. Una conversa que a Twitter es caracteritza per la presència de personatges famosos relacionats sobretot amb el món de la música i de l'oci. Llevamos varios años aquí en Eivissa organizando pues desde eventos y vacaciones que incluye todos los servicios para clientes de alto nivel, digámoslo así. Año tras año viene más celebrities a Eivissa en general. Eivissa, que no a Eivissa, és la paraula més utilitzada als missatges a la xarxa quan es parla de l'illa. La segona és PIL, la traducció a l'anglès de pastilla, seguida ben de prop per TUC, és a dir, prendre. A mi em sembla que no té res a veure amb la realitat de la imatge d'Eivissa i la realitat d'Eivissa. Per a mi Eivissa és campo, és playa. Parte misteriosa, jo crec que és única. La sisena paraula més utilitzada és Posner, el cognom de l'autor de la cançó I Took a Pill in Eivissa. Així queda patent la influència a la xarxa d'aquest número 1 a les llistes britàniques. Dins els que inclouen la paraula Eivissa, el seu ha estat el videoclip més viral. L'idioma més utilitzat a la conversa sobre Eivissa és l'anglès. A Formentera, en canvi, ho és l'espanyol. Amb només un 1% de la població de les illes, la pitiusa del sud aglutina el 4,2% dels impactes de Balears a la xarxa.